caos al principal aeroport de Turquia instants després del triple atemptat suïcida comès a les 9:30 del vespre. Aquestes imatges, captades per un passatger, mostren escenes de pànic i gent que abandona els controls de seguretat. Tres kamikazes varen entrar armats amb fusells Kalashnikov i obriren foc contra la gent i el personal de seguretat a la terminal d'arribada de vols internacionals. Em vaig amagar durant el tiroteig entre els atacants i la policia. Una persona que hi havia de vora meu va ser ferida i després varen veure com esclatava la bomba a la màquina dels Raid 6. Tots els que eren al voltant varen morir. Dos kamikazes es van immolar a la terminal i un tercer a un aparcament proper. El govern turc ha confirmat que entre els morts hi ha 13 ciutadans estrangers, però cap d'ells de nacionalitat espanyola. El primer ministre ha declarat que els indicis apunten que Estat Islàmic és l'autor de l'atac. Hi ha una amenaça global i l'objectiu és matar gent innocent. La lluita contra el terrorisme ha de ser assumida per tothom. L'aeroport Ataturk, un dels més transitats del món amb 61 milions de passatgers anuals, ha estat tancat avui de matí durant 5 hores i ja ha tornat a operar, però sota mínims. Les agències de les illes esperen cancel·lacions de viatges a Turquia, una destinació que ja experimentava un retrocés important pels atemptats dels darrers mesos. Estan informant dels telèfons dels consulats que es puguen posar en comunicació als nostres clients en el consulat corresponent i estem intentant en aquest moment tenir tota aquesta informació per oferir als nostres clients. Esperem en aquestes primeres hores quina serà la repercussió que tindrà, però sí que és vera que s'està creant un ambient, un clima d'inseguretat, inclús de por en el viatjar. No? El Ministeri d'Exteriors espanyol aconsella evitar l'aeroport d'Istanbul en aquests moments i extremar les precaucions en els viatges a Turquia.